El que veig que no arribarà d'aquí dalt. Ja, perquè el pressupost també va arribar fins aquí. No, hauràs de coi banquet. Però ja, cal que ho veig que l'emple, ja el veig brut. I cal, no som ja tots sols. No, que no. Jo crec que el tema del cap és una cosa... quan funciona de quan és bastant família. Podam, perquè la planta necessita rebaixar la fusta per tenir un bon rem. De veritat que és l'única empresa de Balears que té aromàtica de remeller tot l'any. I avui que farem per dinar? Que les espinagades. Les millors espinagades de la pobla, que vol dir? Bueno, amb el que tinc que dir una cosa, eh? Pot ser arbre fàcilment l'antiguitat que tenen les parets. De l'edat que tenen? Sí, sí que pot ser. Està lloviendo poco. Está diciéndolo, plou poc, però por lo poc que plou, plou prou. I això és part de l'identitat de Menorca. Sí. Jo sempre ho dic. Això és... Això és la foto de Menorca. Això és la foto de Menorca. Que deu estar bé. Sí que els senyors ho volen tastar. Com anem? Com anem? Uep, com anem? Bé, com anem? Avui som per Son Ferriol. I vinc que veure com se cultiven les tomàtiques en ple hivern. Si veniu un jo, vaig a veure-les. Bon dia, Pau, com estàs? Bé, bon dia. Saps que feia temps que no volvem? Sí, com anem? Bé. Somrem. Bueno, venir a fer-te tu, sempre va bé, amb aquest espectacular que teniu de domàtica. Sí, ara estic coi en domàtica. Se nota, i n'hi ha moltes aquí, bé. Llavors ja em parlarem de les que hi ha tot això. Vale. Això són domàtiques de Ramallet. No? Això és la domàtica de Ramallet d'aquí, d'Agro Mallorca, les que tenim nosaltres, i és el nostre producte estrella. Sí, mem. Jo vinc per ajudar-te si puc ajudar en qualque cosa. Claro. A més de parlar-ne, sí. Però després parlarem, mem, si són totes iguals, bé, tot això. Ja ara en xerrarem. Posa't un guants, si vols, agafa un guants i anirem a coi, no un parell. Pau, jo m'he posat els guants. Ara ja m'explicaràs què he de fer. Jo on he d'anar? El que poden fer és agafar el carro, sí, li has de posar el paper, perquè si no... Se bruta, això. No, resulta que la domàtica el dematí està banyada i en el paperet, així el guant, sempre se va jugant. Sempre va anat. Sí. I anem a coi un parell de domàtiques. Clar, ja portes que ets el carro davant. Sí, m'ho han anat tots dos. I llavors ja en parlarem més. Així ajudarem un poc en els homes. Sí. Que no, més envant, més envant. Per aquí, allà on hi ha color, ja mos podem aturar. Exacte. No. Ben, Pau, i aquestes altres domàtiques no en poden... Aquí no n'hi ha de madures. No n'hi ha de madures perquè és la mateixa domatiguera, que quan arriba a dalt de Sant Parrillat... Tomba. El que fa tomba. És tomba, sí. I jo, això és el més novell i el més que estiran. I aquests remeis... 30 o el que sigui. Sí, estaran 45 dies a madurar. Això és la domàtica que vendrà després. Ara, figura't, i vosaltres ho teniu. Sí. Està de manera escalonada. Ara, sap què passa? Que la domàtica tarda molt a madurar. Sí. No és el mateix que en l'estiu.
i han de tenir molta superfície per poder complir amb els productes. I ara aquesta tomatiguera de quantes estan sembrades? Sí, si m'ho ho pot dir, si ho pot. Sí, aquestes tomatigueres estan sembrades de si no vaig errat, quan quedem al hivernacle, des del mes de juny. O sigui, des del mes de juny sí. Ja som a quasi final de gener i encara poden collir domàtiques. Sí, encara poden collir domàtiques. I aquesta varietat és diferent d'aquesta que acaben en el setembre? No? Aquesta mateixa varietat la tenia sembrada tot l'any. El que passa és que fem altres varietats. La tradicional antiga la sembrant. El que passa és que, no, com que rastrera, només la sembrant en l'estiu. I el fred no li va bé, per exemple. I aquí teniu tota aquesta producció, jo què sé, per tros de terra que té un clima diferent. Aquesta finca on ens trobàvem és la finca del Barranc. El Barranc, se diu. Sí. Resulta que és l'única finca de Mallorca que és idònia per fer domàtica de ramallet en civent. Clar, si teniu l'únic de Mallorca, vosaltres, pas sou els amors de tot. Sí. De tot, bueno, de tot el que feis. Aquesta finca, degut a les seves característiques de latitud i altitud, que passa que sempre té ventilació, té menys malalties, la planta, i després el que fa és que té les temperatures sempre aquí dalt una mica més altes que la resta de pobles o la resta, o que simplement que la carretera, com que està tan elevada. Ja van comentar la peculiaritat que tenien els llocs arrecerats, protegits del vent i assoleats. I és que la ubicació d'algunes finques que tenen uns microclimes determinats permet cultivar-hi d'una manera sorprendent, com en aquest cas, tomàtiques de ramallet, però durant tot l'any. Ens agraden totes les tomàtiques, però que no ens toquin les nostres tomàtiques de ramallet. Són úniques en el món. Un pa amb oli no s'entén. I a més, no seria un pa amb oli si no s'hi frega una tomàtica de ramallet. Com bé diu el nostre president de Mallorca, l'amic Àngel Aguiló. Una glosa ens ho recorda i diu així: si sol fer un bon esplet, si hi ha un bon arrecer, tomàtigues de ramallet, aquí s'hi solen fer bé. Un bon arrecer és una assegurança de futur. Pau, i ja haurem arribat en el cap, o no? Sí, pot fer la volta i... Ah, que hem de fer una altra tira? I entrarem per aquí. I així sortirem per allà. Oh, bé, clar. Fem la volta. Així? Sí. Molt bé. També estan carregades en aquest tram? Sí, se van sembrar el mateix dia, no? Tot de línia s'entenen. Aquí n'hi ha que tenen qualque cruï. Mem, aquest cruï, se vol... Sí. Bé, així com ho tens? Sí. I amb aquestes domàtiques que feim, no se tomen per a l'altre? Això és degut a la certa humitat. I el que feim, no se tuda res, però no se pot vendre i no pot arribar així al consumidor, perquè se produiria. El que feim és que així quan se'n van d'aquí, les posem a part i ja se'n van a... Agro Mallorca, la nave que tenim aquí a Mercat Palma, i allà tenim fàbrica i feim confitures, domàtica de ramallet triturada. Surt domàtica? El suc per fer pa amb oli ja preparat amb oli i sal. I ho aprofitem tot. Valdament que hagi de l'aire del cel, tot ho aprofitem. De qualsevol cosa, tot s'aprofita. I si no, les enviem al restaurant que hem obert ara, que se diu Salvatge, a la UBA, també. Arribareu a comandar per tot, i doncs? Sí. Bé, molt bé, molt bé. Sí, si la cosa s'estén i va bé, perfecte. Així tancam el cicle i ja ho tenim tot. Perquè tu fa temps que estaves per a un altre lloc, per a un altre lloc. Sí.
Ja... Ara estava a la poble i no feia domàtiques. No, a la poble feia patates. Patates, a la poble, patates. Sí, en Joan Mateu, i ben content. Passa que després va sortir aquesta ocasió de venir aquí a Gromallorca i vaig venir aquí, coses que passen, i ben content també. Si vas deixar les patates per fer tot l'altre, domàtiques, i jo fruita, com que... sí. Verdura, de tot, no? Aquí tenim un pot de tot. Com anem? Avui he vengut fins a Teletí de Dalt per conèixer dues generacions que es dediquen a la pagesia. Els demanaré com veuen el present i el futur del camp menorquí. Què vos pareix? Que anem per feines. Bones, Fernando, com estàs? Molt bé, mira, estava a punt de moure aquesta bala per dur les vaques. És una bala de pa seca. D'acord. I si m'ajudes, pues, la posem darrere el tractor. En el tractor? Sí, s'espues aquestes que segurament se'n dic campanyaró fins allà. Sí. I què m'has dit que és això? Això és una bala de pa seca de xivada, que nosaltres la sembram aquí. I la feia voltes, i doi? Sí, mira, aquí nosaltres teníem una màquina de segar i batre i una embaladora. Són un poc antigues, però bueno, més o menys... Veig que encara va en fil, això, sí, eh? Sí, però a mi és molt millor que abans que teníem bales quadrades, que ho tenia que carregar una a una darrere un remolc. Era una feinada, això. Bueno, si és ara darrere el tractor i més manejable, una persona, inclús. Sí, sí, no, molt bé, molt bé. I doncs, què, partim amb el tractor? Vinga, anem amb el tractor d'olir les vaques. Va bé, bona feina. Estaran contentes. Bueno, això és un bon berenar. Fàcil, eh? Mira qui la coure. Bon tractoret, eh? Sí. Bueno, són 85 cavallers, no és res de l'altre món, però no el tot ja mos va bé. Quantes n'hi ha de vaques? Hi ha 10 vaques, el brau i 7 vedells ara mateix. Per intentar més o menys mantenir un nombre. Més o menys vos quedeu sempre amb aquesta mira, més o menys. Sí, sí, perquè ja han vist que és el que nosaltres en aquesta finca mos va bé. Mira, si vols... Venga, vaig a baixar. Així va bé. Ja ho tenim. Ho tenim bé. Li hem de llevar la corda, també. Sí. Hey. Fernando, que tens qualque guinevet per fer això? Sí que en duc, sí, dins el tractor. Perquè si no, serà complicat. És mal de llevar, és mal. Sí. Mira, si ho vols llevar a tu. Vinga. Jo normalment en duc un de guinevet, però en Sàvion no me deixen. Ah, oh, clar. No sé per què. Bueno, coses d'aquestes. Au, ja ho tenim teat. Vinga, se ho llevarem, així no hi haurà cap problema. Aquí n'hi ha un altre encara. Ah, no, ja s'ha llevat. Quantes vaques teniu en total? Aquí ara hi ha 10 vaques, es brau i 7 vedells. I més o menys intentant mantenir cas nombres. I tot això és per fer carn, suposa? Tot per carn. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Mira, espera, us girarem un segonet per acabar de llevar les cordes. T'ha quedat un. Au, ara.
Ben, tu ets bastant jove, quina edat tens? Jo tinc 29 anys. 29? I ja t'has aferrat fort a fer de pagès, i d'ai? Sí, bueno, vam. Quant de, no tens, quant de tens, més o manco? És a dir, jo no he estat de cop, eh? Jo vaig anar a estudiar a Barcelona quan tenia 18 anys, sí. Administració i Direcció d'Empreses, i després, que tota la vida havia fet ja cos de camp amb la família, amb mon pare... Sempre ja havies tocat, diguem. Sí. I és una cosa que sempre, doncs, bueno, m'havia agradat, però que no havia fet sa passa. I després, quan jo ja vaig tocar, epa, ciutat així grossa, que jo crec que no era el meu, i vaig voler tornar a ses arrels. I faria després una feina que m'agrada i m'ho vas bé, la veritat. Sa terra te vas tirar un altre pic, sí, eh? Sí. Te va d'opuesto. Sa mateix. I és una cosa que, bueno, que al final li agafes sa pràctica i vas aprenguent. I, ah, aquesta és na Daisy, que és molt punyetera, massa d'oci. Vinga, un pop enrere. Vale, ara posarem de tot baixar un altre pic. Això mateix. Així no deia, no ho estem parant per tot. Això per què ho fem? Perquè no es campi a pa. Perquè quedi puesto, idoi. Au, mira que bé. Va, ells fiquen el cap aquí i comencen a menjar. Això mateix. Molt bé, molt bé. Estan un poc apagades perquè són altres, però anaran directe. Hi ha una cosa que m'he fixat quan he vengut a Menorca, és que els joves, hi ha més quantitat de joves a Menorca que a Mallorca, fent feina de pagès. Això també creus... Hombre, jo... Que és així, oh? No és que n'hi hagi cap desastre de joves, però sí que es ve que hi ha bastant de llocs que intenten fer continuïtat en les famílies. Perquè això és, jo crec que el tema del camp és una cosa... Quan funciona de vegades, quan és bastant familiar. Clar. I les generacions de joves, no tothom, ni, bueno, ni d'en fora, s'hi volen dedicar, però... N'hi ha alguns que ho veuen com una cosa que els agrada i que funciona, sí. Que al final i que és viable econòmicament, que és el que un cerca i que té un lloc de feina. Clar. I mira, la veritat és sí, que sí, sí que és una cosa que... Jo sempre que vaig a curs i tot això em veig de gent jove, vull dir que, més o menys... Sí, jo a Mallorca no és que no n'hi hagi, però crec que a Menorca n'he vist sempre un poc més. Pot ser. Però és que empenyeu un poc més. Ah. És mentalitats diferents, també, perquè sí, jo, també és aquí és més petitó i també quan hi ha un lloc arrencat, el tema de munyí o el que sigui, per exemple, aquí feien carn i quan està arrencat és una llàstima, dir-ho, i quan un jove ho ha vist de petit, doncs li dona com més ganes. Sí, jo crec. Li fa ganes de continuar. Sí. Bueno, aquí crec que ja estan ben arreglades, aquestes. Jo crec que els podem deixar en pau, ja. Que hem d'anar a fer més feina, no? Sí, ara anarem a veure amb un pare com fa un endarrossar i com el replega. Vinga, fet. Deixem això en el tractor. Això mateix, sí. Davallarem aquí les pues. Aquí anem en el tractor, anem a peu? A peu, a peu. A peu, està aquí a prop. És una sí, és una feina de caminar bastant, d'aquí fent les cames fortes. Hola. A veure, d'ai. Veig que encara per aquí teniu com a restos de paia, per aquí i per allà, també. Sí, això quan anem moguent les menjadores, sí. Queden així com una espècie de llitat. Que són els petitons, els encanta. Els aprofiten per sí, conversar, estan ja calentetes allà i, bueno, i més netec que en terra. I veig que n'hi ha una de molt petita allà. Sí, això és una femella que deu tenir una setmaneta, just, i encara una no té nom. Què dius? I no té nom? No, així que si volguessis... L'haurem de batiar. Això mateix. Oh? I què, mascle o femella? Una femella. Una femella. I d'ai, una web, t'apareix? Una web, m'assembla bon nom. Quedarà batiada, ala. Vinga, fet, així quedarà. Vinga, i doncs. Mira que bé. Francisca, m'ha dut la farina. Ah, vull llevar una pota d'aigua. Hola, Pradina. Hola. Hi ha la farina. Ah, vinga, i l'aigua primer. Espera, que primer m'ho hem de saludar. Ah, sí. Ah, no? Ah, vinga. Bé, jo som la Xisca Torrent, som la neta de na Catalina, i avui que farem, Pradina? Que les espinagades. Les millors espinagades de la pobla, que vol dir? De la pobla, clar. Ah, vinga. Què hem de fer ara? Ara posen l'aigua. Primer l'aigua. Sí. Ja et seguim. Vinga, idò. Ara ben mescladeta, sí. Perquè s'ha de fondre aquest cim. Ah, s'ha de fondre. Ah. Molt bé. Jo vaig preparant l'oli. La farina. Aquesta zona d'oli és important, sí. O no? Sí. I s'ha posat així de sa. I així basta d'oli. Sí. Ah, ara n'hi has posat la farina de poc a poc. Vinga. Pradina, i vosaltres? No, no mirau els ingredients que posau, si els apesau o això? No. No. Ho feu tot a ull? Tot a ull.
Mare meva, això és perquè n'heu fet moltes, o no? Sí, n'heu fet moltes en aquell món. Bé, això està bé. I així també n'aprenem nosaltres. Sí, clar, no vull que em prengueu, perquè això no s'ha de perdre. Clar que no. És ben guapo quan ens reunim tots junts a Clostre. Ja. I en feim, i en dinam. No n'hi ha d'espinegades. Més, o no? Més, més. Au. Així. Sí, sí. Ara, sabrà que això ja va. Beníssim. Ja agafa consistència, això, eh? Sí. Ben bé. Posarem un poc més de farina. Deixem-me dir-ho, basta. Basta. Ara, posa un poc més de farina. Un poc més, vinga. Així? Sí. Ben bé. Ai, nens, les dues mans. Vinga, jo vos ho contaré el bol. Sí, cosa que mos patini, mos envi tot per terra. Vinga, vés a dur la pasta, que també hem de fer la pasta. Au, aquí hi ha la pot, Pradina. Au, vinga. Au, ara aquí ja m'ho anirà més bé. Massarem. I veuré això d'aquí enmig. I una cosa, Pradina, que jo crec que mai vos ho he demanat, però qui és que vos va ensenyar a fer les espinegades? Jo, mo mare. Sí, en fèieu moltes en aquell temps. Moltes, llavors, en aquell temps, sí, i de fons ensamar tot. Tot ensamar, ara hi ha les ajudes de les màquines, eh? Ara hi ha les ajudes de les màquines i jo ja he tornat de bé, eh? Bé, però per això venim aquí a aprendre'n, no? Perquè si no... I no ho puc fer ja, tota sola. Bé, com andaràs, o no? Sí, sí. Oh, bueno, és altre pastor. L'altre pastornet. I això és una cosa molt bona, sempre fer espinegades. Claro. Perquè avui tot costa molt i si no ho saben fer, si van de comprar tot, no ho poden comprar. No, i que és guapo quan ens reunim tots. Sí, això és el principal, reunir-se tots. Claro. Fer espinegades. Que m'ho juntem tota la família. Tota la família. I tot el dia en marxa fent espinegades, o no? Sí. Tot el dia, perquè llavors han de fer coques i han de fer de tot. Bé, Pradina, que ara l'he d'estirar. Vinga, la Sofia m'ha de dur. Hola! Com estan? Ja estava tot bé? Que t'apareixen. Vinga. Ja vas dur la col, Pradina. Molt bé, au, vinga. Vinga. Ara has de posar... Vull t'ensenyar a trempar, que jo no en sé. Un pot de porro. Una grapada. Sí. Ja està, més. Un poc d'això. Què és això? Això és greix. Ah. Més. Un poc més. Ara un parell d'aix. És massa. No, està bé. Ara les panses. Totes. Sí. No en poseu moltes, que a mi no m'agraden tantes panses. Ja m'encanten. Ja trobo que li donen un toque. Ah, ara el llom. Són boníssimes. Ara es prepa bo. Canta molt? Sí, sí. A vegades si són picadetes un poc. Més? Un poquet més. Ara un poquet de sal. Tinc quines puntet. Vos haureu d'engatar, eh? No sé jo si... Més. Vinga, un poquet més. No sé jo, això haureu de beure molt de vi. Trots que serà molt covent. I d'aigues, han de beure vi perquè n'hi ha molt de vi ara. Més? Sí, un poquet més. Ui, ja m'ho pica el nas. No, això no és bé, és per esprimar bo. Ara he de posar sal. Sali, ja ve a posada. Oli. Oli. I ara, que ja no et sent en Toni, però... Més. Bé, basta. Ara ho pots trempar, tu. I jo no vos ho he contat, però a l'escola hem fet un combat de gloses. Ah, sí? Com ha anat? Ai, tu, les meves nines són les millors. Me n'han fetes un parell. Estic més orgullosa d'elles. Verdes o no verdes? No, s'han portat. Jo no te vaig pensar a comptar. L'altre dia vàrem fer espinegades a l'escola, no sé on agustí. Ves, en surt de 5 i 6. Mare de Déu! Però dina vàrem sortir una monada de bons. Ja. Quina feinada! Jo dic, home, perquè les receptes de la meva, però dina. Si no, no són tan bones. Claro. I per què són les més bones, les vostres? No ho sé, perquè tenc un do de posar les coses així, sense pesar. Ui? Ui. No ho has vist? De posar res més? No. Pradina, està bé? Sí, està bé. Quines mans! Ara... Menys, Xisco, hauries d'agafar. Voy. Dóna-li a provar, tu.
Ah, ja ho ha fet ella. Hem de donar-me sucuera, si no. Llevarem de per aquí enmig. De pa un poquet més de sal. Més de sal. Sí. Així, au, de moca. I un poc més de prebabà, perquè no són coventes. No hi han de tenir el picot. A la Macià no li agraden coventes, oi? No. Li he robat un conguito. Ah, tens on? El deu cercar. Que el cerqui, que el cerqui, que hauria de ser aquí per espinagades. I no ha vengut. Ho va enviar un vídeo. Qui? De mare, la ah, sí? Antònia. En la ximbomba. Ah, de nit, de Maciana, eh? Sí, Maciana. Ui, ben assegut, panxo ell. Assegut en la ximbomba, així. Van dir monió, està bon, fent. Sí. Cucarell, cucarell. Au, vinga. La mare, que tal està? Ara deu estar bé. Sí que els senyors ho volen tastar. Ai, ja m'ho fiu. Mireu-se, l'endompli. Mireu-se massa si estàs bé així. Està bé, o... sí, està bé. Ai, do. Però dins, la tancau vos. Ja l'omplir, que ja dut són vostès. Hem de l'omplir. Au, vinga. Au. Jo llevaré un parell de... Me lleva més... De xirmes. Això, el rodillo. Gràcies. A veure, posa-li. De pel llarg. Així. Al revés. Així. Va. Sí. Més. Més. Tota. I cabrà? Sí. No m'haurà sortit ben grossa aquesta espinagada avui, no? Ho podran sopar tots. Sí, ja ho trob. Ara, a les campes, un poquet així, pels costats. Així. Ben escampadet, així. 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 Ja està. Això, ja està. Puc anar a rentar amb les mans. Sí, ara, Francisca, tu. Digues. Què he de fer, jo? Vos he de dormir més. L'he de tapar, jo? Au, tapa-la. Agafa el paper. Així. Ara, per l'altre. Ara aniré a cercar les estidores per tenir aquesta pasta que molt sobra. Sí, hi ha un poquet de sobra, sí. Au, teu, vos. Sí. Que si no, les banyes no queden quan toca. Ah, això ja està fet. Que bé. Ara ja només serà forn. Posa-la en el forn i no, ara ja està. Tapa-la. Espera un poc, ja passaré allà. Ah, la tapa aquí. Sí. I has de fer unes banyes aquí, no? Les banyes. Com així li poseu banyes? Perquè és una espinagada. I el dimoni duen les banyes. Ah. I la massa ha de tenir qualque manera perquè estigui tancada així. No, la tanques així. Hem de fer el passís, o no em porta? Una pança hem de posar damunt. No, les he posades totes, m'ha dit posa-les totes i ja no em queden. No, bé, però com que no en farem altra, és igual. Bé, aquesta ja és la darrera que feim. Hem de fer el passís o no fa falta? Sí, sí. Ah, així, ha quedat bé. Sou un artista per una manada guapa. Guapa i boníssima serà. Ens sabrem fer. Jo crec que sí. No era molt gran. Com va? Com ha anat? Ja són aquí, ja són aquí. Molt bé, han cuit bé. Fan una oloreta. Oh, sí, molt bé. Una pintassa, aquestes espinagades. Sí, ja puc tear. Vinga. Taia. Ara vendrà... Bones tardes. Bones. Ei, aquí. Quina pintarra. Veniu a punt. Hola. Moment a punt a menjar. Veniu a punt. Sí, moment just. Veniu a punt. Ah, vinga. No tens un espai. Fes més petits. No sé de jo mateixa. Com, és que tanta mare pinta? Hombre, jo que t'aparé, perquè estan plenes, no, aquestes espinagades. Estan fetes, saps? La Fredina, tenen amo o no tenen amo? Molt, molta. I d'això. I bons ingredients també. També. I la massa millor. La Fredina. Les cuineres, la millor. Posa-la girada així de sato. Ara els ha d'estar allà amb tots.
Venga. S'ha tallat bé. Perquè se vegi el que hi ha de dins. El que hi ha de dins. Au. No ho sabran. Adé. Hola. Visca la fogla. Visca, i que molt d'any en puguem fer. I que nosaltres ho veixem. Pau, i amb aquesta vista de tantes hivernacles i tantes cortinades com teniu, aquí hi ha molta gent fent feina, no? Molta gent. Tenim tot l'any unes 150 persones i en l'estiu, que és el nostre moment, que les finques estan més esplèndides i que sembrem tot l'hora de fora. Sembrem un borgini, meló, domàtica d'un parell de classes i som 200 i pico, passant més 200. Més de 200 persones fan feina, sí, amb això. L'empresa dona menjar a més de 200 famílies. Ara el germà Roca ens han donat el BBVA i el germà Roca el premi a un dels millors productes sostenibles d'Espanya i hem estat galardonats amb aquest. El viure ho tenia tot d'or, has estat hivernacles, no s'ho podeu fer de... Bé, tant de premis... La domàtica de ramalleta ecològica que tenim. Nada bona, tot us quedi toca. I que pugueu seguir en manta molt de premis. Sí, aquí tenim Isabel Vicenç, que és la madona, que fa molta feina per aquests reconeixements i perquè se conegui la domàtica de ramallet i mos coneguin a nosaltres. De part nostra vos poden donar l'enhorabona i que seguigueu així. I tindrem una empresa d'aquesta internacional, com ho sigui. Això mateix, i que sigui producte local i el podem seguir gaudint molt d'anys. El celler de Can Roca ha premiat la tomàtica de Ramallet com un dels 10 millors productes sostenibles. Quin orgull. Però de totes les tomàtiques que arreu de les Balears es comercialitzen amb el nom de Ramallet, només un 10% es correspon a l'autèntica, la varietat local que de manera tradicional s'ha utilitzat per fregar damunt el pa. El gust característic que dona aquesta tomàtica a una llesca o sofregida en ceba no té res a veure amb les varietats híbrides que també es comercialitzen amb aquest mateix nom i que són, a més, molt més productives. La tomàtica de Ramallet s'associa a la cuina tradicional i a l'imaginari col·lectiu de la societat de les Illes Balears, perquè és la varietat local més valorada per fer, per exemple, un pa amb oli. Una glosa ens ho fa avinent i diu així: si vols que el gust et consoli i quedar com un senyoret, frega per fer espamboli, tomàtiga de Ramallet. És un dels plaers culinaris més grans que podem assaborir. En Pau, aquí també hi ha feina que fer, o no? Sí, hi ha feina que fer. Les domatigueres estan bé, el que passa és que han de llevar ulls. Han de llevar ulls? Sí. Han de llevar ulls. Supos. Sí, bé, perquè si no, això se desmadraria. I l'únic que volem és que tingui, de moment, dos ulls per planta i ara en deixarem un altre, que és aquest d'aquí que ha de quedar. I aquests altres de fora llevats? I tots els altres que volen sortir els han de llevar. El que m'hauran de posar guants perquè... I això se rompen les mans important. O l'han de fer amb una eina? No, tenc aquí una batet, però ho feim amb una eina. I d'aquí veig que tota la feina l'ha de fer en guant, perquè la domatiguera té un most i que com una grasa.
tant no és per embrutar amb nosaltres, sinó com per embrutar els invernaderos, perquè... Ni l'altra planta, exacte. Resulta que els germans és un transmissor de malalties. De virus? Sí, de qualsevol virus o patologia se transmeten els germans i en sorguinovets. El que feim és posar guant per tot, exacte, per fer les feines. Bé, tu llavors me dius com ho he de fer i jo si puc ho faré com tu. Sí, el que veig que no arribaràs aquí dalt. Però perquè el pressupost també va arribar fins aquí. No, hauràs de coir banquet. Però cal que ho veig que l'emple, ja el veig brut. No som ja tots sols. No, no, els homes n'hi ha molts que l'empleen. Hi ha homes i homes que no arriben i fan feina en el banquet. Bé, tu m'expliques això, m'has dit què hem de fer. Malament sigui petit, els que surten pels costats s'han de llevar. Ara veus aquí... Ah, sí, ja arriba bé. Aquest, simplement en l'ungla, així s'ha de llevar. Aquest, llevat així, ja està. Sí, i el tires en terra. Men, Pau, aquí n'hi ha un que té flà, veus? I és guap, aquest. Què feim, el deixam o...? Això no se pot llevar, perquè això són les domàtiques que vendran d'aquí dos mesos. Ara d'aquí dos mesos aprendrem a coir-les, sí. I d'on mirem un altre... Ha de quedar su mestre, i aquest també el deixam. I aquest gros, i aquest que ja té fruit. I aquest ja l'ha llevat, així que... Has de mirar si n'hi ha cap i si no, passar una altra planta. Sí, senyor. Aquí dalt n'hi ha un, aquest petit d'aquí enmig. El veus? Aquí de dins n'hi ha un. Aquest sí que s'ha de llevar. Tot això ho llevam petitó perquè du molta menys feina. Nen Pau, tota aquesta feina que feim ara que llevam els ulls tendres i deixam els que toca, que ja tenen flor i tot això, per què serveix això? Quin benefici dona, me refereix? Hombre, resulta que si deixéssim tots els ulls que abonen a cada fua... Si deixéssim tots els que surten, què passaria? Què passaria? Que en jota domàtica de Ramallet que faríem domàtica xerri. Domatigó. No tindria calibre i el que volem és que a cada remei quagi la flor que toca... I interessa domàtica, no domatigó. Sí, i així pot collar, té força, i la planta se'n va per amunt i a cada pam tenim un remei de domàtiques. I si hi hagués massa ulls, el que faria és perdre vigor, l'ull mestre, la planta no engreixaria i la domàtica seria petita. He vist per aquí, Pau, qualque vegada d'aquest, que teniu posat, caixes d'aquestes... Tenim caires repartides a dins l'invernadero. Per polinizar? Sí, per polinizar. És que n'he vist una molt guapa, però... Aquestes veus són bombos i són polinizadors. Són polinizadors, exacte. Teòricament no piquen, allò una me va picar un pic, però... Bé, si no els maltractes no te piquen. Són inofensives. Segador, bon segador! Bona feina aquí. Bona, com va? Mira, aixecava una cantonada que havia caigut. Ah, mira. Com que aquí no acabam la feina mai. Va caure per avall, doi? Sí, això dins el lloc és ben normal. Cada any hi ha 15 o 20 enderrossalls. I s'ha de fer, s'ha de tornar... I si no ho aixeques, això seria... Es vernarien per tot i els animals. N'han de sabre, però... Bé, no t'ho creguis, és molta pràctica. Sí. No van néixer cap 10 o 12, després ja ho saps fer. Però jo, si vols que t'ajudi un poc... Sí, vinga, ja m'ho sentiu altres dos i anem a fer quatre feinates. Sí, d'acord, i jo t'ajudaré. Ali, de papà. Ja me diran un poquet com va, això. Això, mira, és molt fàcil. Jo procur, perquè sigui més fàcil, és que sempre agafes cols i que la cara cremada del sol... que és on hi ha, veus, aquí, posa-la perquè ja hi estan així. Ja està així. Ja és més fàcil anar, veus, i va... Sí, sí, i després la petita va de dins. Dintre, tot és petit, li vas fotre aquest dintre. Sí, això veig que és una feina molt important per continuar i mantenir... Això pel lloc és molt fonamental. Clar, clar, clar. Perquè ara aquí, a Talatí, són 63 hectàrees. 63? 63. Ja n'hi ha de per a Tidalla. Quilòmetres. Tu t'imagines? I tota aquesta pedra estava per mig d'estrada. Tot això estava escampada per mig de la tanca. I això va ser de generacions de pagesos i propietaris que van aconseguir fer tots aquests muros que hi ha.
Clar. I això, com que nosaltres és un duim de sistema un poc antic, feim tres sementers, un sementer de cereal i els altres dos de pastura. Clar. I en pro, si no tinguessin les parets aclarides, això, pues, els verns anirien d'una banda a l'altra, perquè són de rossais, sí, o les vaques sí. I tot passarien. No, i això és una feina que segurament és d'hivern, perquè és estiu, posar-te en el sol a 40 graus a pujar pedra. Això és feina d'hivern, és tot això. Nosaltres, jo en estiu no se m'ha ocorregut mai, però perquè, bueno, és molt cansat. Ara sí. No, ara és agradable, si t'agrada el còdol. Sí, fas. Aquí, això, és una cosa que... El que passa que això és a base de pràctica que ho ets aprendre de fer, això és la veritat. Sí, no, això no és fàcil. Jo, un home me va dir un pic, que no sé si és així, però no, que sempre s'havien de col·locar les pedres de la manera que menys paret faci. Sí. Ah, perquè la sí. Part més llarga vagi cap a dins. Cap endintre. I que faci poca alçada. Si tu agafes aquest, per exemple, i el poses així, això mateix, així ja no va bé. Ell té tendència a caure. En canvi, si tu el poses de cap en llarg, que faci menys paret, fa menys paret. Aquí darrere, si li en ve la, li fa força i no cau. Sí. I això és el truc més d'això que hi ha. I tenia raó, aquell home. Sí, no pensis cap dubte. Vols que ja fi un paio de grans. Sí, sí, i és una cosa que ja se va ser de pràctica, que s'aprèn, eh? Aquí, jo ho vaig aprendre a base de remenar còdols. I al final és molt d'acord-hi, però bueno. Pel Camp de Menorca és molt important, perquè si no arribaria a ser tot una tanca, tot. Jo crec que la feina dels pagès, en general, fent els marges nets, les finques netes, fer tornar a muntar les parets canquigudes, són feines que potser la gent no se dona compte de la importància que té el pagès dins l'entorn, no? Bueno, és fonamental. Fonamental. Perquè si tu, el lloc que s'abandona, qui no comença a no xicar cap enderrossai ni res de so, és ràpid i és una marina. Molt ràpides. Sí, en no res quedaria perdut. En no res se fa molt bé. I són feines de generacions de gent, que hi ha. I molt més a Menorca, aquí veus, està tot parcel·lat, tot. Sí. Imagina't, Bernat, ara totes aquestes pedres que estan posant, els temps que devien fer que estiguin aquí de dins. Bé, et sabeu. Ah. Però, bueno, a Menorca et tinc que dir una cosa, eh? Pot ser, però... fàcilment l'antiguitat que tenen les parets. De l'edat que tenen? Sí, sí que ho pot ser. Això? Mira, les més antigues és molt fàcil. Has de fer igual d'ample de baix que de dalt. Quedaven rectes. Quedaven com un triangle, un rectangle. Això són les més antigues. Les més antigues. I després, al segle XIX, ja totes les que feien noves, els donaven més peu de torre, que es diu. La feien més ample de baix i més estret, i més estret de dalt. I així no hi havia tant de perill de fer enderrossais. Sí, no caien tant. No n'hi faria prop, bueno, és que es nota d'un quilòmetre fora. I les més, tant com van anar fent més modernes, perquè fins al principi del segle XX, a Menorca feien parets noves, eh? O sigui, al camp, eh? Sí. Aquí a Talatí, segons me contava ma mare, hi va haver un parador de fitxo, que li començava un cap i desmuntava la paret i la feia de nou. Això, als anys 20 fins als anys 30. Què me dius? I no empleaven una gota de ciment. Res, no sabien ni què era el ciment. No sabien el que era. I ara, aquesta finca, fa molt de temps que la teniu. O sigui, és vostra, és una herència comprada? No, nosaltres això ho vam comprar. Això ho vam comprar? Sí, fa 35 anys, més o menys, es va comprar. Perquè ma mare tenia que seva, van vendre coses que tenia ma mare i van comprar això. Mon pare, com que jo sempre m'havia fet molta il·lusió... Sí, sempre s'han dedicat en el camp, però... De la banda de ma mare, sí. Ah, ma mare, son pare era pagès, un germà seu va fer de pagès, i jo del lot anava a casa. Allà li vaig agafar el gust. Allà li vaig agafar el gust. I és un gust que no... La primera etapa de la meva vida vaig estar molt tancat dins un taller, perquè era el negoci de mon pare, i mon pare era un home molt emprenedor, saps la veritat? I sempre mirava... I jo sempre m'estava passant, i sempre tenia dins idea, un dia canviaré la feina.
i me'n aniré. Sí, perquè i quan ho van tenir, després va venir això, i com que hi teníem molta il·lusió, sí, sí, i va ser sí, fàcil sí. d'aprendre. No, si t'agrada, si sí. t'agrada, sí. això no té preu. Això no té preu, i després que fa una cosa aquí, i ja me diràs tu, això. Això t'ha d'agradar, el camp, sí. o t'agrada o no t'agrada. Això sempre, sempre se diu. Això és així. I és vera, també. Perquè no és una cosa que vull dir, mira, no tinc altra alternativa, aniré a fer això. No, això no funciona així. Però bueno. Vinga, Lander, que això està acabat, eh? Ja és el de res. Ha quedat bé, això, eh? Tu? Això ha quedat beníssim, tu. Bueno, ja ho saps, eh? Per venir a dir que vulguis ajudar-me, eh? Que n'hi ha molts, encara. Per ser la primera paret. No ha anat gent malament, això, amb tu, eh? Hauré de tornar, eh? I tant, com sí. Estàs convidat. Molt bé. Què, hem de fer alguna cosa més avui? Sí, ara anem a la casipa, que anem a manar vents cap a la talà. Ah, bé, ja veig que aquí no aturau mai. No, sempre hi ha coses. Sempre hi ha feines, eh? Sí. Som en Toloma Irata, som a la finca de Sant Eloi, de les bodegues Santa Caterina, i avui podrem un poc. Els temps acompanyen. Bueno, mem, podam, perquè la planta necessita rebaixar la fusta per tenir un bon rem, que si no es faria molt de remes petits, no donaria els sucres que toca, ni donaria el grau que toca, ni res, perquè la planta realment la forçam a que tingui un bon... per fer un bon vi, saps què vols haver de dir? Això és com tots els arbres, normalment, se rebaixen per tenir una bona fruita. Nosaltres tardam dos mesos i mig per fer 35 hectàrees, més o menys. Dos mesos i mig, unes 4 persones. Nosaltres sempre així anem podant, llevant-me de baix, deixant-me de baix i llevant-me de dalt, deixant dos ulls, són dos ulls i són 6 pulgars normalment, cada planta té 6 pulgars, durant amb un metro. Aquesta plantació és d'un metro per 2,40, que és el maquinari. Hi ha un parell de tipus de formacions, vale? Això és formació en cordó, que realment la mateixa planta se nota, és quan tot és un cordó seguit, per això se diu formació en cordó. Després hi ha la formació de dos braços, que seria un braç cap a la dreta i un braç cap a l'esquerra, que se cruzarien enmig de les dues plantes, vale? Serien 3 o 4 pulgars per banda, que serien 6 o 8 pulgars, vale? Això és formació en cordó per simple fet aquest. Després hi ha argullot, segons quina varietat necessita argullot, perquè vendria a ser, té estrony d'aquí, pues, cada any una serment que seria això. Una serment cada any es tomba-la, perquè aquestes plantes que duen aquestes varietats, que són argullot, són poc productives. Les poc productives necessiten fer argullot, és una formació diferent, totalment diferent. I altres, després hi ha el vas, que és l'antic, aquest que anaven en la somera enmig, que és aquest en vas, pues, també, que va només amb un pudichó, hi ha moltes, això és molt ampli. I res, com ho deus per aquí darrere? Va bé o no? Va bé, massa dia, m'estan despistant aquí. Au, quedes un poc endarrere, tu, però bueno. Ah, sí. Uepa. Ah, sí. Miquel, com ho dus per aquí? Vas amb bones? Vaig a ritme. Vas a ritme.
paga per anar? Ben, qui pagues per anar? Qui pagaràs per anar? Jo el temps més complicat aquí, jo. Oh? Aquí hi ha més rames que aquí de sal. No deveres preparar molt bé per aquí, ho fas a posta. És que aquí, justament, el terreny no anava molt pla. El terreny no anava molt pla. Troc que anava molt adelantat, segur i vosaltres. Home, com que has dit que pagaves els berenars que arribava al darrer. Ah, sí. Ah, putes. Ja. Així estem un poc més entretenguts. Això d'anar darrere no agrada a ningú mai, perquè si vas darrere, el que fas és te desmotiva. I sempre pots anar davant, i així sempre vas... Sempre vas... Anar davant te motiva i sempre tires del carro, sempre dus la gent que t'empeny. I mos anem picant entre nosaltres, vam, amb el bon sentit de la paraula, sempre anem... Volen anar davant, tant un com l'altre com l'altre. I això és que... Però més o menys anem igual. Sí. De vegades trobes dues faltes i adelantes, trobes dues faltes o plantes més bones de podar. I de vegades podar. També trobes plantes més males de podar, perquè de vegades trobes plantes mal formades que... o que han podat malament i l'has d'arreglar cara l'any passat, o de vegades han de formar una planta i perd molt de temps perquè aquest braç ha mort i has de formar amb un assentament i ja l'has de fermar i perd molt de temps i te fugen. Però vaja, després en el final, si veuen que estem molt enrere, pues perquè siguem una bona colla, m'ajuden un poc perquè jo les torno a empenyar. O al revés. Però sí, hi ha bon ambient. I en el cap de tira sempre mos ajudam i arrencam tots en el mateix temps. Normalment sempre arrencam en el mateix temps. En Catalín fa molts anys que està a Mallorca amb nosaltres. Jo amb ell fa d'haver 15 o 16 anys. I mira, ja sap cari saps xerrar més bé el mallorquí que jo. Es trava llengos aquest. Li van ensenyar un traia de llengos que jo no hi ha manera. Plou, no sé què punyetes dius de plou. Man, digues tu, que t'ha vingut. Que Mallorca, com està lloviendo poco, està diciéndolo plou poc, però por lo poc que plou prou. Això ho veus? Jo no hi ha manera. Maestro. Jo no hi ha manera. Sempre me talla per la meitat. Que deve aprender idioma, tia. Jo no ho dic perquè estic empagueït perquè no me surt. Res, i de... Amb ell fa de vez... ¿Yo qué hace? 16 años que estamos juntos. Casi. ¿Cuántos años hace? 14 años. 14, 15 años. Y en la otra empresa igual, ¿no? Debes 15 o 16 años, deu fer. Fa molt d'anys que el conec i... un bon element. I en Miquel Nostro també ho vaig conèixer comprant-li material a un altre puesto. Ja ho vaig conèixer fent una altra empresa i va venir en Nostros, en Miquel Nostro d'allà baix. En Figo. L'home en Figo. Figuerola. Ah? Que sí. En Figo, t'ho diuen a tu. Era... Vinga, hauràs de pagar per anar, a la part darrere. Vinga, Miquel. Avui m'ho anem... Sí. A menjar un variat que és més car. Vaig ja de bé, però seamos molt felices mentre podamos, així com diuen els peninsulars. Sí. Molt bé, Miquel. No. Pagaràs tu per anar avui, jo. Jo me apunto, eh? Sí. I no me posis excuses, que has trobat la tira més difícil. Sempre me posis excuses. Saps que estava de mala esporgada, que això? Ah, veus, ah, veus. Saps que estava de mala esporgada, macho? Ah, veus, ah, veus, sempre me posis excuses. Sempre te toca ser pitjor. No sé com, no sé com t'arregles. Ah, vida. Vinga, que vull... Avui fa molt bon dia per podar. Fa molt bon dia, avui no fa ni sol, ni fred, ni res. Ai, thank you.
Fernando, quin lloc més privilegiat per ser ovelles, per venir bueno, això, a pasturar i menjar. Ells s'ho passen bé, i a més això és un cortacésped ecològic. Ho deixen, vamos, peladíssim. Fan de desbrossadora. Desbrossadora. I de pas ho abonen. I xerrant d'ecològic, tota aquesta finca ho duis amb ecològic? Exacte. Sí. Tot. Estem ecològic fent rotació de cultius i els animals, bueno, tots estan en extensiu, vull dir, mai estan tancats, no sé que hi hagi que fer-li qualque tractament. I bueno, i així ens ho duim. I com és que vos vareu decidir a fer-ho amb ecològic i no amb convencional, per exemple? Quan vam fer el canvi, fa 24 anys, que la forma que duen abans no funcionava, literalment no funcionava perquè... Havíeu de posar doblers. Havien de posar doblers i era una cosa que era un poc dramàtica, ratllant clars. Clar. I van decidir, jo vaig decidir fer un canvi, perquè o era o canviar o morir. Ah, sí, sí, sí. Perquè en la vida hi ha canvis dràstics, i aquest va ser un. I vaig pensar, dic, faré ecològic perquè ja no necessita gastar-hi tant per maneig de la terra, ni en races autòctones, perquè són més rústiques. Sí, estan adaptades a l'entorn. I en el clima d'aquí. I en el clima. No són tan malaltioses, no tenen tant de problemes, i això va ser... I després la venda sempre hi ha un plus més de preu. Clar. Que nosaltres... Sí, clar, clar. Nosaltres el que vam començar va ser deixar-nos mares de bessoner i son pare també bessoner. I així tenim un tant per cent, un 90% de parts dobles, de bé, i és molt important. Sí, sí, sí. És sí. Anar repel·lant tots els rincons. I amb un entorn privilegiat com és aquest... És que això és una meravella. Sí, no això és la veritat. Això és un lloc únic, això no se vol. Sí, sí, sí. No, això és un dels poblats més importants de la Silla i bueno, sí. té un valor. La veritat és que quan va venir... Perquè era una lucha que tenia tota Menorca, de fet, per la humanitat, per donar un valor a aquest llegat dels nostres antepassats, que té 4.000 anys. 4.000 anys. 4.000 anys té això. Mare de Déu. Ja hi havia gent que vivia a Talatí. T'imagines? I devia tenir vents i segurament... I movia coses, còdols. I movia còdols, com ara. Mare de Déu, quina cosa, tu. És gros, eh? Ah, sí, quines pedres. Quines pedres. Jo, és que no sé com podríem pujar aquestes pedres tan grans aquí dalt. I el més curiós és que 150 metres és aquí al costat, allà on la van treure. En aquesta? Sí, sí, sí. Ja esclot, eh? Se vol... Van tar unes fileres que hi havia de penya, es van tar, i després ho devien arrestar fins aquí i el Saró. I com ho devien pujar aquí dalt, això? Això... Hi ha la història aquesta dels gegants que els ha pujat... No ho has sentit, sí, això? Sí, i tant, sí. Com ho has sentit. Però bueno, jo crec més que era... Fa 4.000 anys la cultura talaiòtica menorquina estava bastant relacionada amb la cultura de Greta, de minoica. Sí, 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 sí. I allà ja hi havia tema d'aquest de pedres i el toro i tota la simbologia aquesta espiritual. Sí, sí, sí. Precisament hi ha gent que sempre diu que dona bones energies a aquest col. Que donen bones energies, si les toques. Sí, sí, sí. Si les sí, sí, jo, la veritat és que sempre... Te dona bon rotllo. Bona vibració. Ens en tenim quan hi ha 4.000 anys i aquesta gent ja tenia una espiritualitat, ja creien en coses i ja... Potser en sabien més que nosaltres. Sí, bones coses, sí. Quina cosa. Almenys... intentàvem viure de sa terra i no falava el bé, que és una cosa que tava nosaltres també on n'hauríem d'aprendre. És una meravella, això. És una meravella. I doncs, mira, es podrà treure-li un profit, eh? Sí, això. Sí, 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 sí. Bueno, nosaltres tot d'una so, el poblat era una cosa que realment era un impediment per la finca, perquè entrava tothom, tothom feia el que volia i fa més de 20 anys els van intentar, ja per mèrit d'un arqueòleg, Joan de Nicolàs, intentar a les autoritats polítiques poder mantendre-ho en particular i cobrar una entrada de manteniment. I tot d'una, clar, va costar, perquè això no s'entenia molt. Sí, sí. Era una cosa que era un poc especial. Però, hòstia, ens ha donat la raó, perquè és patrimoni de la humanitat i és una cosa que és única en el món. Sí, sí, això no ho pot veure a qualsevol banda. Que va. I això és part de la identitat de Menorca. Sí. Ja sempre ho dic. Això és la foto de Menorca. Això és la foto de Menorca. Les taules són... Talaiots a Mallorca n'hi ha. Ara taules no n'hi ha al món.
Wander, jo una vegada vaig anar amb sa dona, vam anar a Toledo, i per anar a veure un quadre me'l van cobrar 500 pessetes. I jo li vaig dir a sa dona, dic, bueno, dic, aquí per un quadre 500 pessetes, i nosaltres tenim l'exposició sencera a Menorca, i no cobrant res, i ho tenim tirat. Això ho hem de canviar. Això ho hem de canviar. Pau, aquestes tomàtiques i tomatiqueres això ja està fent, no? Això ja ha acabat. Aquí ha acabat el cultiu, ja du molt de més el sembrat i ja hem acabat. I ara la qüestió, llevar-les i... Sí, llevar-les i preparar per sembrar un altre cultiu. Una altra cosa. Aquí ara sembrarem meló i a fi de fer rotació de cultius, intentar no sembrar tomatiguera damunt tomatiguera. Sí. I... Però és que això no va bé, diuen, la tercera vegada ja no... No. Va perquè la mateixa... Nosaltres sempre mirant de, al mig sembrar una mescla de lleguminosa i una gramínia, o un ràbec ferreller, qualque cosa. Sempre per millorar l'estructura i la fertilitat del sol. Trobes que les temperatures d'ara i el mal temps, plau o no plau, es va per tot el que feim o no? A nosaltres m'ho ha vengut bé, enguany que no hagi plogut, perquè... Els hivernacles estan en plena producció. I no s'han espanyat tant. I no han tingut malalties, no ha hagut gent de fons. Què passa? Que per la pagesia no és bo. No ha estat gent bo, perquè del mes de setembre fins ara només ha plogut un pic. Va ploure per setembre molt poc, a zones com a Santanyí això ni va ploure. Ni va ploure gens. Gens. I després ha plogut amb aquests 4 o 5 mesos que han vingut darrere, la setmana passada. Va passar, exacte. Hi ha ferratges que han estat un mes per néixer. Han nascut i han mort, sí, quasi. I n'hi ha el primer any que s'ha mort i n'hi ha que no ha nascut encara, ha nascut ara aquestes setmanes. Aposta ja la famosa dita que diu mai plau hagut de tothom. No. Perquè ja... qualcú que li plau, què has pogut esperar demà? I el vent en altre molt favoreix, també. El que no es va per un, es va passar per l'altre. Va, vaja, sí. A vosaltres, si teniu aquesta sort, que vos favoreix, molt bé. Per altra gent que ho passa pitjor i no té possibilitat de tenir aigua. No, i ara ve el mes de febrer i març, que és quan pitjor estem en les gelades. Sí. Nosaltres, els encarregats que tenim les finques, també aquests dos mesos no dormen, perquè estan pendents de si s'han d'aixecar prest per regar. Claro. No dormen. Estan pendents de la temperatura. Han de dormir en el despertador sobre. Això mateix. Tenim un sensor a cada finca, dins qualque hivernacle, i l'hem de mirar per veure la temperatura. Mirar de recuero. Sí. Mira, Pau, ara ja que estem allí... Bé, per allà hi ha aquelles oberes. Sí, són nostres. Vosaltres els teniu aquí sempre, no? No, les oberes les tenim aquí, una finca que tenim aquí de vora, Jutsuquí, i són a la finca de Pontiró. De Pontiró? Sí, que també és de l'empresa. I... Teniu tot arreglat, i no? Tot arreglat. Sí, per tancar cicle, el que fèiem és dur-les aquí, com he dit, i... He vist, que fan net, sí. Fan net d'herba. Se mengen l'herba, se mengen la domàtica que cau per terra, i mos donen a bona, també. I donen fens, o sigui, posen els fens en terra i així ja no els vol descampar d'altres. Sí, no, és una cosa menys. I quantes en teniu, més o manco? Dins la cartilla n'hi ha una 160, o alguna cosa així. Així mateix? Sí. Així mateix n'hi ha. I llavors, una vegada que han acabat la feina aquí, aquestes obres tornen a qualque lloc. El que fèiem és que les mares se'n tornen cap allà i després els menys, i si ja són tragadors, si són grossos, se'n van a l'escorxador o per restaurant.
Les altes temperatures que han registrat aquesta tardor i hivern han fet que, dins els hivernacles, la producció hagi estat excepcional. Si a més hi afegim que les ovelles adoben el terreny i feim rotació de cultius, les coses, com veiem, no poden sortir del tot malament. Els darrers anys la temperatura ha pujat de mitjana i el ritme de les estacions ha canviat. Això ha fet que variïn també els tempos d'alguns conreus, com el del blat, i també la floració dels arbres, com el mateix ametler. Molts de refranys que dèiem i que hi feien referència han perdut el seu sentit. I és que no ens queda més remei que adaptar-nos al temps que ens ve, és a dir, el canvi climàtic que ja patim, i que no ens quedarà més remei que trobar solucions per afavorir contrapartides que ens puguin ajudar a conviure-hi. Les pluges ja no tenen la regularitat d'antany i la calor és cada dia més present. Una glosa ens ho recorda i diu així: no convé ser dogmàtic, però ho hem de tenir present. Mos convé parar esment en aquest canvi climàtic. I no convé que ens trobi en les sabates desfermades. Toni, tu saps un llibre que hem fet aquí a Agromallorca l'any passat i aquí surten diferents receptes amb cuiners que han col·laborat amb nosaltres. El nostre cuiner de restaurant que hem fet, de Salvatge. I aquí surt fotos de la fàbrica que tenim a Mercat Palma. I tots els productes que cultiveu? Productes també en surten, però sobretot són coses fetes en la domàtica de Ramallet. I aquí hi ha la Madonna. Ah, veus. Isabel, que és... Va estar molt bé, que contenta, sí, sap? Sí, està contenta. Molt bé, crec que sí pot estar. La gerent que tenim a Agromallorca, Isabel Vicenç, i diferents cuiners. I res, jo el t'ho volia donar, perquè tinguin un obsequi i un record nostre. Moltes gràcies. Jo, si he de fer de cuiner, l'emplearé. Sí, li pot donar a la dona, a veure més si pren qualsevol cosa. La dona, si li dono, supos que pot donar dos besos. Idò, ben content. Gràcies a vosaltres. Oh, bé, Toni, idò, jo crec que el berenar ja m'ho escrida. I... Trobes que m'ho has enganyat? Sí, perquè ja he sentit que me cantaven per aquí. Sí, idò, deixarem no. Aquí per aquí de vora, i... I aposta. Has duit moltes coses, així mateix. Sí. Botifarró... Que vol que te facis? Pa amb oli endomàtica normal? O vols un dels preparats que tenim aquí de la fàbrica d'Agromallorca? I aquests que són? Bé, són... Aquí hi ha la domàtica natural triturada i aquí has preparat per pa amb oli, que ja du oli i sal. Du oli i sal? Idò, la d'oli i sal volia, si pot ser. Vale, sí, això mateix. En la mateixa tirada ho faran tot. Idò. Va, molt bé. Dues llesques. Va, basta una. Basta una, i per tu? I jo me'n faré un més tradicional. De domàtica. Jo que faré la domàtica i me faré el pa amb oli en la domàtica. Ja és que també m'agrada aquestes. Són de les mateixes domàtiques, supos. El mateix. No, només que aquí... Aquesta està capelada. Sí, i ja ve preparat. I aquella no. Jo... Bueno... I aquí... Tenc qualque cosa perquè faci. Sí. Me pots explicar, si vols, aquesta empresa, quan va sorgir, si fa molt de temps i com va començar, perquè ara té moltes coses, o no? Sí, aquesta empresa la va fundar en Joan Vicenç, que és son pare d'Isabel, que és la meva jefa, l'any 1964. Mare! I ell va començar amb poques coses, però ja va tenir esperit d'innovació. Va començar amb finques a Almeria, que era aquí on demanaven els productes i on anava millor fer-los. I després el que va seguir va ser aquí a Mallorca. Va comprar la finca del Barranc, va comprar Can Trujillo, després va comprar la Vinyota i Puntiró, i tenim diverses finques. Si no t'atures, t'endam a Mallorca? En poc temps, sí, també tenim una finca a Porreres. Molt bé. I havíem anat fent així. I aquest oli també és fet de la casa, no? Aquest oli és fet de la mola de la Madonna, d'en Jaume Perón, amb en Larry. Molt sí, bé. Sí, és de Saupa.
i jo em poso molt perquè m'agrada molt, és molt bo. I és oli d'olives mallorquines. Molt bé, i aquí tenim el pa amb oli i pa que fa formatge o botifarró amb el pa amb oli i si després va el sobrassada també de la cara. No, que tu vols anar de botifarró si no, si mos va bé tot. Sí, jo tot era. Bé, un bocinet, t'ho va menjar sencer, no? A veure, si ho tens sencer, potser ho menjaré.